Moltes gràcies, senyor president. Senyor president de la Generalitat, a banda d'estar avergonyit i a banda de tindre clar la presumpció d'innocència de tots els imputats en el saqueig de l'empresa pública Emarsa, pensa vostè fer alguna cosa per a defendre un ús correcte dels fons públics saquejats en aquesta empresa pública? Moltes gràcies per la seva resposta. Crec que és una resposta que està a l'altura de les circumstàncies. Tenim un president que no contestava, vostè contesta i vostè anuncia coses, perquè ja ha dit una cosa important, diu que els ciutadans vuelvan a tener confianza, perquè la confiança de la política i els polítics i dels governants estava als mínims. Per això jo crec que aquesta sessió de control ha d'aprofitar per anar un poc més lluny. Vostè ha anunciat unes mesures que crec que són les correctes. També li suggeriria que se personara la Generalitat en el cas de la CAM. Ahir, a proposta del grup Compromís, el grup popular va dir que no. Jo crec que seria convenient que es personarem en la causa oberta contra els exdirectius de la CAM que han saquejat la institució. Per cert, el CIP de Bancaixa i de la CAM aprovat pel PP i pel PSOE. Diguem-ho tot, diguem-ho tot. Però jo, a banda d'estar avergonyits, nosaltres estem indignats, el grup Compromís està indignat, crec que podem anar un poc més lluny. Un poc més lluny. I ara li faré dues propostes. Perquè el que dia, per exemple, l'últim informe de Marsa, aprovat per unanimitat el Consell d'Administració, ¿no? Dia cosas tan espectaculares como Emarsa se ha posicionado claramente como organización líder en el ámbito nacional e internacional. Esa és la retòrica que hem vist en el passat. I això ens ha portat al desastre econòmic, social i al desastre de descrèdit de la Generalitat. Per tant, jo li propose, si les intencions que vostè manifesta sí són certes, li reclamaré avui mateixa que ens doni la relació de directius i d'enxufats d'Emarsa. N'hi ha molts. N'hi ha persones que han cobrat i no han treballat mai. No, a la pàgina web no n'hi ha res, senyor. No n'hi ha res. Jo, senyor president, si no li va tremolar a vostè la mà per a aclarir el que ha passat ahir, que és molt greu, crec que el poble valencià i els diputats que estem així ens mereixem que vostè ens doni la llista de 9 directius que cobraven més que el president d'Espanya, del govern d'Espanya, i que no van anar mai a treballar. Això és un cas d'enxufats. Enxufats n'hi ha, ja li vaig dir quants n'hi havia, però ahir n'hi ha uns quants. S'han fet barbaritats en Emarsa. I per tant, aquesta és la primera proposta que li faig, que ens diga qui són aquestes persones, per què no van anar a treballar i aquesta relació en noms i cognoms, i això sí, que tornen els diners que han saquejat de tots els valencians, que han saquejat de tots els valencians que paguem un rebut d'aigua. A mi m'han cobrat avui, en el rebut m'han cobrat la tassa per la qual uns pillos ens han furtat els diners a tots els valencians, del rebut de l'aigua. Ens han furtat a tots els ciutadans que paguem el cànon de sanejament. Això no es pot consentir, perquè si anem a demanar sacrificis a la gent, els lladres a la presó. Jo també li recomanaré altra cosa. Que ens diga i que faci el possible per a que tota aquella gent que ha tirat mà a la caixa la retorni. Sabem que hi ha un cabàs de porqueria, més bé un bolso ple de porqueria. És curiós que no estigui l'alcaldessa de València, que no va fer res contra el senyor gerent Esteban Cuesta. Sí que va fer Antonio Clemente, que el va suspendre cautelarment com a militant del PP. Per què no va actuar l'alcaldessa de València? Perquè sap el que diu el jutge? El jutge diu que Esteban Cuesta era un hombre de paja, que no havia vist mai un pagaré. Qui va posar a Esteban Cuesta com a gerent de Marsa? Qui va consentir que tot això s'anà perpetrat en Marsa? Per què no està avui l'alcaldessa de València? Després tenim una sessió per a demanar coses també importants, i crec que vostè tindria que actuar i parlar en el grup popular, i és que en el cas del Pla General d'Ordenació Urbana d'Alacant, després ho veurem, se suspenga, que no ho han aprovat vostès, i que se depuren responsabilitats. Per tant, senyor president, si vol que tornem a tindre confiança, li demane que en aquesta línia que ara hem agarrat, que crec que és la correcta, vostè
actuï i no li tremoli la mà. Perquè si hem de recuperar el prestigi de les institucions, Moltes es tracta gràcies, en mesures senyor Moreno. exemplaritzant. I ara és el moment de donar-les. Moltes gràcies.